Hola, com esteu? Soc Salomé Chulbi i avui vos parle del meu últim llibre, Abecedario Impossible, de l'editorial Olé Libros. Per què este llibre és especial? Perquè consisteix en un repte lingüístic on totes les paraules del text comencen per la mateixa lletra, així amb cada lletra de l'alfabet. No vos el puc ensenyar, ja que està en impremta, perquè és novetat, però vos puc oferir una bona mostra de quatre relats al meu perfil d'Instagram i de YouTube, Salomé Chulbi. Allí podreu veure lo divertides que són les il·lustracions de color i lo bé que li van al caràcter desvergonyit dels relats. Abecedari Impossible, a més, està prologat pel president de Clave, Juan Luis Bedins, la qual cosa per a mi és un orgull, i aquesta és la tercera vegada que una editorial espanyola confia en el meu treball. I d'una recomanació de narrativa en castellà escrita per una dona, passe a recomanar-vos un llibre de poesia en valencià, d'un altre catarrotxí. Vos recomane El Buferenc, de Berna Blanc, editat per El Petit Editor. I per què vos el recomane? No solament per les fotografies, que són bellíssimes, sinó especialment per els poemes. Són uns poemes que evoquen les olors, el paisatge, els peixos, les aus, els records familiars, des d'una sensibilitat exquisita avalada per el propi Ajuntament, ja que està prologat per Jesús Monzó, alcalde de Catarroja, i per el poeta Ramon Guillem, que no necessita presentació. Així que en aquestes dues recomanacions espero que vos agraden molt i que se cuideu. Un beset.